acull l'exposició La llarga nit del poble saharauí, una visió personal i política sobre la lluita i la crida pels drets humans. L'any 2008, en Sergi Bernal va viatjar al camp de refugiats saharauís de Dakhla, Algèria. Allà va copsar instants tan durs com aquests. Entre aquestes imatges hi ha un transfons polític important, una crida i una lluita pels drets humans. Aquesta exposició, d'alguna manera, és una denúncia a la llarga nit que està patint aquest poble. Per què està patint la llarga nit? Perquè estan ocupats des de l'any 76, el seu territori està ocupat per Marroc, quan Espanya era la potència administradora i encara ho continua sent. A Sirocco podem veure els derrars d'aquests saharauis, com els hi bufa el vent. Podem veure com està tot totalment abandonat, totalment devastat per la sorra, per l'aigua. És un senyor on podem veure, no sé, jo quan vaig veure aquesta foto doncs em surt la paraula dignitat, però també tristor, també supervivència. I és un saharaui que viu en un camp de refugiats. Aquí podem veure dues noies, són dues noies d'una escola de dones a Dakhla. D'alguna manera, la República Àrab Saharaui Democràtica, doncs, hi ha força igualtat entre homes i dones, i aquí era una escola. Aquesta fotografia està íntimament lligada amb aquesta de les dues jaimes, que és on viuen els saharauis. Amb unes tendes de campanya, ells en cap moment han fet construccions més grans perquè per l'estat de provisionalitat. Pensen que en qualsevol moment aquestes jaimes les retiren i se'n van cap a la zona que ara mateix està ocupada per Marroc. Instants que encara segueixen vius a tot el poble saharauí. El Centre de Formació Permanent de Tres Roques de Mataró acull aquesta exposició fins al proper 7 de gener. Anem ara